La pregunta clau que ens podríem fer és si aquests districtes, que en un primer moment, des de finals del segle XIX, han integrat el que és la ciutat de Barcelona, si han continuat mantenint aquesta identitat col·lectiva que estàvem explicant. I la resposta seria que realment aquesta identitat col·lectiva, ja sigui a Sants, a barris com Sant Andreu o Gràcia, com hem dit, com he anat esmentant, s'ha difuminat molt, sens dubte, s'ha difuminat molt. Tanmateix, podríem valorar que realment el llegat existeix, és a dir, aquell llegat de municipis independents existeix, i és que realment correspon amb aquests districtes, Sants, Montjuïc, Gràcia, Sant Andreu, Sant Martí, etc., i és precisament en aquests districtes on actualment cada any es celebren unes festes populars de barri, i és en aquestes festes on realment els moviments socials són més presents. I aquests moviments socials són realment presents perquè realment hi ha un llegat identitari molt important que òbviament ha passat de generació en generació. Òbviament, també una de les raons principals per explicar del per què s'ha difuminat aquesta identitat col·lectiva, com podríem parlar dels barris de Sants, ja que el tenim al fons de tot, és sobretot a causa de la immigració. Recordem que de 1910 a 1930 la ciutat de Barcelona va experimentar, com s'ha dit, un creixement demogràfic imparable realment. Quants immigrants van venir? Sobretot de Múrcia, València i Aragó, més de mig milió d'immigrants van venir amb l'espai de 20-30 anys entre principis del segle XX fins al que és l'alba de la Segona República. Aquests immigrants, sobretot, com s'ha dit, van engruixir el que són les fàbriques tèxtils, van engruixir el que són la construcció del metropolità, van engruixir sobretot el que és la construcció de l'Exposició Universal, i òbviament aquests immigrants han aportat el que són les seves experiències col·lectives o les seves experiències culturals dels seus pobles d'origen.